Sí, clar, digues. Haig d'anar aquí on m'ha dit aquesta noia i no sé si haig d'agafar el tren a aquesta andana o l'altra, saps? Diria que és l'altre. Ah, vale, merci, que s'ha arribat al concert d'Antonio Polo en mapa. Ei, espera. Sí? Ara que me'n record, millor si te quedes en aquesta andana i baixes d'aquí 5 parades a Urquinaona. Ah, és aquí llavors? Sí, és aquí. Vale, merci. Res. Ei, pilla això. Servirà.